Hola, bona vesprada. Benvinguts a 3DEU TV, el programa de música y tendencias de la revista 3DEU. Comencem l'últim programa de la primera temporada de 3DEU TV amb quatre llançaments variats esperats. Parlem en primer lloc de Kostrock. El duet electrònic valencià ha llançat per fi el seu primer llarga durada, que s'ha fet esperar vora tres anys després de l'aparició del seu primer single, L'Èxit Right Now. José Martí i Adrián Lurbe ens ofereixen a The Golden Fruit Tribe nou cançons on aprofundeixen en la fórmula que ja havien presentat a Right Now i on compten amb la veu de Bearoy per a quatre tracks. Segurament aquest estiu ens el toparem a molts dels festivals valencians on el seu pop electrònic farà ballar i cantar milers d'anys. Nos cuidarem unes altres en la foscor de la ciutat. En un altre registre ben distint, trobem el nou EP d'Exembla. Quatre noves cançons amb les que volem demostrar aquest estiu que són una de les joves bandes combatives més en forma del País Valencià. Cors Armats es pot escoltar a YouTube i a Bandcamp, on a més també podeu descarregar-lo gratuïtament. I ara parlem de les dues grans sorpreses musicals valencianes d'aquest mes de febrer. Són Meteor i Mafalda, els quals acaben d'aterrar a l'actualitat amb els seus nous treballs. Meteor presenten en Ya la Llum, un acurat disc rocker i melòdic que compta amb les col·laboracions de Julio Maloa de la Raí i Joan Gost d'Estencar, i que demostra la maduresa compositiva a la que ha arribat la banda marinera. I Mafalda acaba de publicar La última vez que t'escucho, un àlbum de 15 tracks que s'esperava amb expectació després de l'èxit del single La Llorona, i que també compta amb col·laboracions de renom com Sara Eve, Mars d'Habeas Corpus, Bicho Malo de Dremen i Carles Casillas de Smoking Soul. Solo hace que llorar. Solo hace que llorar, solo hace que llorar, solo hace que llorar. I deixem per un moment la música per a parlar d'una proposta teatral que volem recomanar-vos. Es tracta de L'últim viatge de Cary Grant, una obra sobre cinema clàssic i reconciliacions impossibles que planteja fins a quin punt estem condicionats pels nostres pares en les nostres desgràcies quotidianes. La peça està dirigida per Manu Valls, guionista i director de la sèrie valenciana més reeixida, L'Alqueria Blanca. L'últim viatge de Cary Grant s'estrenarà a Catarroja aquest dissabte 27 de febrer i es representarà després al Teatre El Micalet de València entre el 2 i el 6 de març. Laia Cárdenas s'afegeix al muntatge de Daxa Produccions, recolzant Valls a la direcció. L'escenografia és obra del popular actor valencià Xavo Jiménez. En Catarroja, del Teatre de Catarroja, el 27 de febrer, de L'últim viatge de Cary Grant. A les 8. 3 eurets. Més barat impossible. Héctor Fuster, Alejandra Mali i el senyor. Esteu convidats. I com que no només estem a final de temporada, sinó que també a final de mes, avui repassarem els temes que aquest mes formen part del nostre particular rànquing de cançons, el 3 de 10. Comencem amb Pau Alabajos, que tanca la llista d'aquest mes amb el seu single La transició modèlica i la mare que em va parir, extret del seu recent disc L'amor i la velocitat. Al número 9, una sorpresa, un quartet de punk melòdic garatger protagonitzat per dones. Són Fera i debuten amb el senzill Sobre la construcció de les masses. Al número 8, trobem els veterans d'Exembla que renoven amb el nou EP que acaben de publicar. Cors Armats és el single que dona nom al nou treball. Al número 7, s'han instal·lat aquest mes els Incombustibles de la Raï, que amb el disc que estan a punt d'estrenar, volen confirmar-se a la primera divisió de la música alternativa. Rueda la corona n'és l'avançament. I no deixem la costa valenciana perquè els mariners de Meteor arriben fins al sisè lloc amb Gravetat, frenàtic preludi del disc que acaben d'estrenar, En Ya la Llum. Al número 5 trobem la cançó més internacional. Els valencians Mafalda han comptat amb l'argentina Sara Eve per a la cançó d'avançament del seu nou disc La última vez que t'escucho. La cançó porta per títol La Llorona. Al quart lloc trobem la dolça força de Mai Mai. El trio d'indie rock continua amb el degoteig de nou material que materialitzarà en el seu imminent EP. I parem atenció ara als tres primers jocs del 3 de 10 de febrer. Amb Nostra Sol, Pellicana dona un cop damunt la taula del mestissatge valencià. La cançó és només una mostra de l'ampli ventall sonor i revitalitzador del seu nou disc Moltes Llums, que els col·loca en tercer lloc del nostre particular rànquing. No estàs sol, no viuràs sota les ombres.
La nit salvatge de Smoking Souls ja dura més de 2 mesos i els que els de Pego han vist que el seu tema s'ha convertit en un dels més populars del panorama valencià de l'últim any. La nit salvatge els de l'aire i els col·loca en la segona posició. I voldran fer l'hivern el nostre gran viatge. Resistiré per encapçala aquest 3 de 10, Made of Wood, el senzill amb el que els valencians Costro que han tornat a l'actualitat musical. Avui tenim la sort de tancar la temporada amb una entrevista que ens feia molta il·lusió realitzar. Rebem el cantant valencià, Pau Alabajos, per parlar del seu nou disc, L'amor i la ferocitat, que estrenarà en directe el proper 12 de març ací, a les Naves de València. Tot un poble, però un home sol. Jo crec que estigués, escrivia com si parlava d'una manera molt col·loquial, amb els peus en la terra, i això fa que el públic siga molt fàcilment identificable, no?, en aquestes paraules, i per això m'agrada molt com escrivia això. Puc sobreviure de la música. Cada volta tenia més discos, cada volta tenia més públic, cada volta tenia produccions amb més qualitat, però evidentment l'assignatura pendent és que per fi els músics laboralment, no? Com a professionals, com a obrers de la cultura, poden desenvolupar la seva tasca en unes condicions, unes garanties adequades. No? Dels teus fills. La veritat és que els músics que presenten les cançons directes són els mateixos que han vingut presentant els anteriors treballs. La veritat és que tinc molta confiança en ells i ells estan molt motivats en el sentit que molts dels músics que tocaven amb mi tenen projectes paral·lels que són un poc més contundents, que tenen més ritme, i aleshores portar-los un disc que s'assembla una miqueta més a l'estil que ells gaudixen més, doncs és una motivació extra. Si poses qualsevol de fórmula, les 40 principals o una cosa d'aquestes, hi ha moltes cançons que, tot i no parlar explícitament de política, sí que tenen un enfocament polític, en el sentit que perpetuen, per exemple, el rol home-dona, i això és un enfocament polític, tot i que no siguin conscients que ho estan. Que la pluja caigui a poc a poc. Brad Jones és un productor que havia treballat en un disc que m'agrada moltíssim, de Josh Rose, que és un cantautor nord-americà, però afincat a València, un disc que és de Nashville, precisament, com la ciutat on l'estudi. I aleshores el fet de ficar-me en contacte amb ell va ser a través de Joan Reig, que és el bateria dels Pets, que també han treballat amb Reig Jones, i també que hi contaran, que és un cantant que m'agrada molt. L'ordre i la pau en el treball. I hem intentat fer un videoclip per cada cançó, que és com una historieta. També és la manera en la que Reig Jones va encarar a fer la producció del disc, que la plantejava doncs, com una seva banda sonora. Me demanava que li explicara de què anava cada cançó, com si era recontar una historieta. Pues, les imatges al final el que fan és apuntalar també aquesta idea. I fins ací arriba l'últim programa d'aquesta primera temporada de 3DEU TV. Moltíssimes gràcies per haver-nos seguit i si voleu saber quan tornem, no oblideu seguir-nos a Twitter i a Facebook a la revista 3DEU i subscriure-vos al canal. Moltíssimes gràcies i fins pronto!